Bueno, muchísimas gracias por ser aquí esta tarde. Estamos a punto de conversar con Jorge Ramos, que es doctor en Història Contemporània per la Universitat de València, autor, a més a més, del llibre Una història contemporània de Palestina i Israel, editat per les Edicions de Catalata, precisament va sortir l'any passat, 2020, i bueno, que a més a més és col·laborador, sigui col·laborador de la revista Catarsi, amb alguna peça que també podeu consultar en el web. Llavors, avui parlem amb ell, amb la voluntat d'intentar esclarir o entendre millor la complexa situació que està vivint ara mateix a Gaza, en aquesta nova fase del conflicte palestino-israelià. Llavors, abans que res, Jorge, per fer una mica de repàs de cronologia d'aquests dies, que han sigut molt accelerats, el conflicte situa, no, l'esclat amb la irrupció a la mesquita de l'Aqsa per part de les forces d'ordre d'Israel, en un context, a més, bueno, prou rellevant, que és el context del Ramadà, en el moment que s'estava fent l'oració del divendres a la tarda, no? I, bueno, primer de tot, no, volíem preguntar a l'Aqsa com a símbol, no, com a element del món àrab, quina significació té i per què aquest fet, no, desencadena doncs tot el que hem anat veient durant aquests dies. Bé, el primer, Arnau, moltes gràcies per convidar-me i és un plaer, com sempre, col·laborar amb Catarsi. Aprofite també per recordar el meu llibre Palestina, una història essencial, de l'editorial valenciana Sembra Llibres, que també està en la nostra llengua i també el recomano per entendre la història i el context, no? En efecte, com dius, ha sigut fonamental la qüestió de l'Aqsa, no? En els últims dies i en tots els fets que estem veient. Però abans de centrar-nos un poquet més en això, crec que sempre hem de deixar clar que, i ho he repetit, no, en xarxes socials molt els últims dies, sobretot davant les informacions, entre cometes, més bé les informacions que ens arriben dels mitjans de comunicació de masses, que és absolutament imprescindible entendre el context i la història mínimament de la qüestió de Palestina per poder comprendre el que passa en l'actualitat, no? I una de les claus del que podem dir és que el que estem veient ara és un episodi més, un capítol més d'un procés de colonialisme d'assentament sionista que va començar a finals del segle XIX i que continua en l'actualitat i que busca el major territori possible per al moviment sionista i l'estat d'Israel des de 1948 i 1967, sobretot, amb el mínim de població palestina, no? I per aconseguir això, els mecanismes principals que ha posat en marxa el moviment sionista i l'estat d'Israel són l'apartheid, la neteja ètnica, i a partir de 1967 l'ocupació militar. De fet, episodis com el que estem veient aquests dies a Gaza, moltes vegades, per exemple, l'historiador israelià Ilan Pappé ha parlat de genocidi progressiu per a qualificar i entendre els bombardejos massius de l'apartheid israelià sobre Gaza, no? Malauradament, el que estem vivint aquests dies, com dic, és un capítol més, ja ho hem viscut, no? Ho vam viure en 2006 amb l'anomenada operació Pluja d'Estiu de l'estat israelià, ho vam veure entre desembre 2008 i gener 2009, ho vam veure en novembre 2012, ho vam també patir en els més terribles bombardejos massius sobre Gaza fins ara, almenys, que van ser l'estiu de 2014, quan més de 2.200 persones palestines, incloent més de 500 menors d'edat, van ser assassinades sota les bombes israelianes. També en maig de 2018 va haver desenes de persones assassinades. I bé, això és una dinàmica que s'encén més enllà del dia a dia de l'ocupació de l'apartheid, que quasi mai és notícia, segrestar xiquets i xiquetes cada dia, les situacions en els centenars de checkpoints que n'hi ha en Cisjordània, el mur de l'apartheid, disparar contra persones llauradores i
i pescadores a la Franja de Gaza, el bloqueig de la Franja de Gaza. Això quasi mai és notícia, no? I és un patiment quotidià que l'estat d'Israel provoca amb nombroses complicitats d'altres estats del món, no? Per això és fonamental la campanya de BDS, perquè el poble palestí i la campanya BDS com a la major coalició de la societat civil palestina s'ha donat que totes aquestes violacions de drets humans que realitza Israel sistemàticament des de fa dècades, en gran part són gràcies a tota aquesta xarxa de complicitats, col·laboracions acadèmiques, econòmiques, culturals, polítiques, institucionals, sindicals, etcètera, etcètera, i per això és fonamental tallar, no?, aquestes complicitats. Bé, en concret, la qüestió de l'Aqsa efectivament és fonamental en aquest últim període, perquè l'Aqsa, la mesquita de l'Aqsa, està situada a l'esplanada de les mesquites, en la ciutat vella d'Al-Quds, Jerusalem, i és el tercer espai més sagrat per a l'islam. Recordem que l'islam és la segona, com entenem així, religió més important del món després del cristianisme i per davant de l'hinduisme i el budisme. I després de la Meca i Medina, el tercer lloc més sagrat és, en concret, l'esplanada de les mesquites i la mesquita de l'Aqsa. No? Com sabem, en el més sagrat també del Ramadà, el que van fer les tropes israelianes és assaltar, atacar, llançar granades atordidores, llançar gasos lacrimògens, trencar algunes finestres d'aquest espai tan sagrat amb gent palestina dins. No? I a més ho van fer més d'una vegada. Això, òbviament, és una provocació claríssima. No n'hi ha cap tipus d'objectiu militar o de seguretat darrere d'aquestes provocacions. I ressonen i recorden un poquet a la provocació que va fer Ariel Sharon en setembre de l'any 2000 i que va ser l'Espurna, que va encendre la segona intifada palestina. No? Hi havia un context darrere, no? Igualment. O sigui, sempre n'hi ha espurnes, moltes vegades en tots aquests últims anys, que encenen aquestes situacions de major opressió, de major violència a banda de la quotidiana sionista israeliana. I, òbviament, quan va esclatar la segona intifada, era aquesta colonització i anexió sigilosa de territori palestí, el col·lapse del procés de pau, i en l'actualitat també hi ha una situació, òbviament, de sofisticació de l'apartheid, que recentment han sigut precisament, i això és una novetat, una de les ONGs més conegudes del món i dels Estats Units, Human Rights Watch, que ha declarat que Israel és un estat d'apartheid per primera vegada. Fa uns mesos també B'Tselem, que és la ONG israeliana més important i més coneguda del món, també va declarar per primera vegada que Israel és un estat d'apartheid. I clar, això està girant i està movent el marc general, tot i que moltes persones palestines i d'altres llocs porten anys i fins i tot dècades dient que Israel és un estat d'apartheid, però clar, això comporta unes novetats que fa que Israel es posi cada vegada més nerviosa. I un altre factor també molt important que té a veure, no?, en el context previ a aquesta espurna de la qüestió de l'Aqsa, i que ara parlarem, i de Sheikh Jarrah, és que el Tribunal Penal Internacional per primera vegada s'ha declarat competent per a investigar crims a Palestina. Per tant, clar, Israel ha viscut les quartes eleccions en dos anys, en el passat mes de març, i com hem après, no?, durant temps, bombardejar Gaza dona vots a Israel. Per tant, en una situació de confusió, de negociacions per a veure si s'han de repetir les eleccions o no en Israel, això pot donar més vots a Netanyahu, com ja ha passat moltes altres vegades. No? Els bombardejos massius de les vegades anteriors que hem dit, 2014, 2012, 2008, 2009, van ser justet abans d'eleccions israelianes. Per tant, és terrible
aquesta situació, aquesta estratègia de bombardejar Gaza massivament, donar vots a Israel i un lloc tan sagrat per al poble palestí, per a les persones musulmanes i tot l'islam en el món, pues, òbviament és una provocació per a intentar aconseguir més vots i aturar, no?, la cada vegada major crida internacional al BDS contra l'estat d'apartheid d'Israel, que recordem, l'apartheid és un crim contra la humanitat. És un crim contra la humanitat perseguible a tribunals internacionals i tot i que Israel i Estats Units estan fent i porten molts anys fent tot el que poden per a que no prospere, no?, aquesta investigació del Tribunal Penal Internacional, cada vegada són més actors internacionals i veus que estan intentant que això vagi endavant. Sí, president, en el context d'apartheid que deies i de més, amb la pandèmia també, o que és una de les coses que s'ha comentat o que s'ha dit, és que precisament, no, les mesures o la forma d'aplicar tenia les mesures, perquè el pretext d'entrar a l'AXA em sembla que s'havia esgrimit per part de les autoritats israelianes com, no, una forma d'intentar dissoldre una situació pandèmicament delicada o que tenia a veure amb les... Però, a més, no s'han aplicat en cap cas, no, amb celebracions jueves o israelianes. En aquest sentit, no, la doble vara de Maria, gestionar o situacions amb dos societats, doncs, clarament, es contradiu o contrasta. Pareix això. Llavors, amb això que comentaves, també que et volia preguntar, clar, també es dona en el context aquest d'entrada o de modificació de les condicions en el barri de Sheikh Jarrah que comentaves. Exactament què ha passat això, perquè és aquest hashtag, de fet, el nom, i també se n'ha parlat. Et podries també el canvi, no, que s'ha donat aquí, que també ha ajudat, no, a que la pólvora s'anés acumulant fins que s'ha donat l'esclat. Sí, en efecte, amb el que hem comentat, els atacs i assalts a l'AXA, la qüestió del barri palestí d'Al-Quds, Jerusalem Est, Sheikh Jarrah, ha sigut fonamental també en els últims... l'últim increment, no, de violència i crims sionistes israelians. Sheikh Jarrah realment és molt interessant interpretar-ho i analitzar-ho com un microcosmos de tot el que passa a Palestina i Israel. Sheikh Jarrah és un barri molt important dins de la Jerusalem palestina, és un barri que està justet al nord de la ciutat vella de Jerusalem, que ha sigut habitat durant molts segles per moltes famílies palestines, és un barri amb molta identitat també, i bueno, des de fa molts anys, com a tres zones de Al-Quds Jerusalem i de tota Palestina, està sota amenaça d'expulsió, no? És a dir, com que Israel no va poder expulsar a tota la població palestina ni en 1948 ni en 1967, a partir de 1967 la seva estratègia va ser la endocolonització, no? O sigui, un territori que ja va controlar a partir de 1967, de manera gradual, de manera progressiva, anar demolint cases palestines, anar prohibint que les persones palestines pogueren construir més cases, assentar-se en més terres, mentre que construïa colònies exclusives per a persones jueves israelianes, una clara mostra d'apartheid, no? A més, connectades en autopistes i carreteres només per a persones israelianes, i poquet a poquet anar aconseguint més i més territori amb el mínim de població nativa palestina, que, com hem dit, és l'objectiu últim i més important del moviment sionista i de l'estat d'Israel, no? Per tant, clar, últimament s'han intensificat la violència i la pressió per a expulsar. De vegades he llegit estos dies desnonar, no? Que, bueno, no són desnonaments el que fa Israel a Sheikh Jarrah i a altres llocs, no? Desnonament és quan no pots pagar el deute que tens amb el banc, amb el fons voltor o amb altres persones propietàries. Així no és una qüestió de poder pagar o no poder pagar o tindre un deute, això és una qüestió de colonialisme d'assentament, i la potència colonial d'apartheid i ocupant vol expulsar a la població nativa, com ara estem en el mes de maig, ha sigut el dia de la Nakba, no? El dia 15
el dia 15 de maig, tots els anys, és el dia més important de la memòria col·lectiva palestina, el dia de la Nakba, que representa o simbolitza la neteja ètnica de Palestina de 1948, a través de la qual es va construir l'Estat d'Israel. Veiem que el 48 va haver una neteja ètnica massiva al llarg d'aquest any, però que des d'aleshores ha continuat i continua en marxa 73 anys després. No? I n'hi ha zones especialment importants, sobretot en el Kutz Jerusalem, que interessen especialment i l'Estat d'Israel des de fa anys posa en marxa mecanismes d'expulsió, de pressió i d'atacs a través de les forces d'ocupació i d'apartheid o a través de colons i colones per a intentar això, expulsar a la població nativa. I en Seixarrà, els últims temps s'han identificat moltíssim les formes de pressió, d'atac i de violència contra la població palestina nativa per a que se'n vagin, per a ocupar les seues cases i les seues terres i, per tant, això també ha generat més protestes, més violacions de drets humans i ha sigut també clarament una altra espurna. El fet de la neteja ètnica, no? Del procés d'expulsió i de més, per alguns corifeus, no? De l'Estat d'Israel és negat o és maquillat o això, en la teva opinió, com d'intrincat està això amb el propi desplegament d'Israel com a estat? És a dir, és un requisit del projecte sionista, això? Hi ha hagut altres formes d'entendre o és que està totalment vinculat i ho hem d'entendre com això, no? com un element més del projecte sionista? Sí, és una pregunta molt important i molt interessant i a més t'agraeix que me la facis perquè ja et dic, en tants anàlisis d'aquests dies, només de descriptius, de la immediatesa i de, en termes de violència, moltes vegades ens oblida, no? Quina és la qüestió de context històrica i central. Anem a veure. Jo crec que en primer lloc cal dir que sempre recordar que ni el sionisme ni l'Estat d'Israel representaven ni representen el judaïsme ni les persones ni comunitats jueves. Això és clau. Perquè precisament el sionisme i l'Estat d'Israel s'han esforçat durant molt de temps per a dir que sí els representen. No? Hem vist aquests dies, per exemple, manifestacions importants en llocs fins i tot com Nova York de persones jueves, ultraortodoxes, haredim, que diem, i fins i tot d'altres tipus d'identitat jueva contra l'Estat d'Israel i contra les massacres que està portant a terme l'exèrcit israelí a Gaza. No? El moviment sionista sorgís a finals del segle XIX a Europa i veu d'un univers mental que en aquests moments era clarament racista, clarament imperialista i colonial. No? I, per tant, clar, davant la persecució i la discriminació de moltes persones jueves a molts llocs d'Europa, com que existia en aquest moment el paradigma de l'organicisme, moltes vegades les societats se consideraven com cossos orgànics que havien de funcionar d'una manera coordinada i persones i comunitats com les jueves se concebien com a cossos orgànics estranys que no cabien o que no podien assimilar-se en el si d'Europa, doncs realment d'aquesta judeofòbia, d'aquest antijudaïsme, va veure i aquest marc va ser acceptat pels primers sionistes i van dir no podem, no volem... És impossible, no? Viure en Europa, hem de trobar una pàtria pròpia on siguem exclusivitat o majoria jueva. I clar, en aquest moment Palestina formava part del sultanat otomà, les últimes dècades del sultanat otomà, i aproximadament el 86% de la població era musulmana, el 11% cristiana i el 3% jueva. I no tenien cap tipus de conflicte intercomunitari rellevant. No? De fet, la onada judeòfoba que es va desencadenar a molts llocs d'Europa a finals del segle XIX no va existir a Palestina a finals del segle XIX. Però a finals del segle XIX va començar el moviment sionista a colonitzar Palestina. I després, a partir de 1917, amb el suport clar del Regne Unit quan va començar el Regne Unit a ocupar Palestina. No? Per tant, clar, el quid de la qüestió és com en un territori on a finals del segle XIX, quan va començar el sionisme, només un 3%, 3-4%, menys d'un 5% de la població era jueva, com se convertís, com pretenia el sionisme,
un territori on menys del 5% de la població a finals del segle XIX era jueva en un estat exclusiva o majoritàriament jueu. Aquest és el quid de la qüestió. I en molts sentits, la resistència palestina és una resistència per la diversitat. És a dir, és una resistència perquè un territori que durant molts segles ha sigut jueu, cristià i islàmic continua sent divers i no només jueu com pretén el sionisme, encara que no representi el judaïsme. Per tant, clar, encara que la història sempre està oberta, mai està preestablerta i sempre està subjecta a variables, la neteja ètnica i l'apartheid estaven insertes en el projecte colonial sionista perquè volien màxim de territori amb el mínim de població nativa quan inicialment només un 3% de la població era jueva. No? Per tant, clar, això ha continuat, això, el moment adient que podien aconseguir aquest màxim de territori possible, l'expulsió massiva de la població palestina va ser 1948, la Nakba, la creació de l'Estat d'Israel, i després, com hem dit, han continuat de manera gradual, de manera progressiva, de manera més silenciosa, més sigilosa, a través de diferents mecanismes, com estem veient en Sheikh Jarrah, i la construcció contínua i sistemàtica de colònies acompanyada de l'expulsió, la confiscació de terres i la demolició de cases. No? Per tant, clar, n'hi ha també molta literatura i molts llibres d'història i documents que parlen d'això. El mateix gran líder històric del moviment sionista, que per cert és un altre tema, s'autodenominava, com molts altres grans líders sionistes, socialistes o socialsionistes. Això ho podem parlar també, no? I la qüestió dels kibbutzim, no? Com durant tantes dècades han estat en molts imaginaris de moltes esquerres com llocs ideals, utòpics, igualitaris, etcètera, etcètera, si vols després parlem, Arnau, però el mateix Ben Gurion a finals dels anys 30 va dir, literalment, va escriure al seu fill que hem d'expulsar els àrabs, els palestins, palestines, com diuen ells sempre per a negar la identitat nacional palestina, els àrabs. Hem d'expulsar els àrabs i si cal usar la força, tenim la força necessària. Això va ser fa quasi 100 anys i encara estem veient com aquest paradigma, després de la creació de l'Estat d'Israel, després de la Guerra dels Sis Dies i l'ocupació de Cisjordània, Gaza i el Quds Jerusalem Est, continua a través de diferents mecanismes i amb molts tipus de complicitats i suports internacionals. Estos mateixos dies hi ha moltes empreses armamentístiques de videovigilància, de control, de repressió, que estan multiplicant les seues vendes i pujant en borsa perquè s'està comprovant que les seues armes són efectives contra els cossos i els territoris palestins. Clar, clar, evidentment, en aquesta política, no, això també li ha comportat, si bé el suport que hagi pogut tenir d'Occident, o inicialment inclús del Regne Unit, no? Quan es van fer les particions després del tractat de Sykes-Picot, però li ha comportat una enemistat contra, evidentment, la majoria de països de la regió, que a més són països de majoria àrab o musulmana. Recentment, però, va arribar a un intent de normalitzar les relacions a partir del que s'ha conegut com els acords d'Abraham. Però, clar, davant d'aquesta situació, jo et volia preguntar, perquè és un element, no, de geopolítica, una qüestió geopolítica que hi ha a la zona, no, amb tot el conflicte que s'està donant i amb l'agressió que s'ha donat de nou sobre Gaza, quin quedarà d'aquest intent de normalització per part de l'Estat d'Israel? Això és un dubte. Clar, molt bona pregunta, també. Israel sempre ha buscat desesperadament el reconeixement internacional. Sempre. De totes les maneres que ha pogut. De fet, jo això ho vaig estudiar en la meva tesi doctoral i de vegades no s'esmenta, Israel va arribar a signar un protocol, el protocol de Lausana, el 1949, en què suposadament acceptava el principi del dret al retorn de les persones refugiades palestines i alguns altres elements de justícia, no? I en línia amb el dret internacional, que després no va complir només per a poder entrar en l'ONU. O sigui, se li va exigir això per entrar en l'ONU, ho va signar i després no ho va complir, no? Com tantes altres vegades.
I de sempre ha buscat el reconeixement en especial de molts països de majoria àrab del voltant, la majoria dels quals li va declarar la guerra a Israel per el 15 de maig de 1948 per la neteja ètnica que portava executant des de mesos abans de la creació de l'Estat d'Israel. Això és molt important, perquè el relat oficial sionista diu que les persones refugiades palestines només van començar a ser refugiades quan van intervindre els exèrcits dels estats de la Lliga Àrab, que per cert van intervindre amb poc armament, poca motivació, poc entrenament, i per això va guanyar l'Estat d'Israel aquesta primera guerra àrab-israeliana, i es va constituir en el 78% de la Palestina històrica, el 1949 ja. Clar, després, Israel el que ha fet molt hàbilment és ocupar diferents territoris fora de la Palestina històrica per a intentar també el reconeixement d'aixos països de majoria àrab. I és el que va passar en primer lloc amb Egipte. En la Guerra dels Sis Dies de 1967, l'Estat d'Israel va ocupar la península del Sinaí a Egipte i entre 11 i 12 anys després va aconseguir per primera vegada signar un acord de pau i de reconeixement recíproc entre Egipte i l'Estat d'Israel. A principis dels 90 també va aconseguir el reconeixement de Jordània, que Jordània també tenia una, malgrat els discursos de molts líders àrabs, una història de complicitat també i de col·laboració amb l'Estat d'Israel, i per això es va crear Cisjordània, i entre 1948 i 1967 Cisjordània i el Quds Jerusalem Est van ser part de Jordània. Va signar amb Jordània i, clar, una de les últimes coses que ha volgut fer Donald Trump abans d'abandonar la Casa Blanca i Netanyahu per encara reforçar més el seu poder i tornar a ser reelegit en les eleccions israelianes és precisament buscar el reconeixement de països àrabs. Val? I el reconeixement de quins països àrabs? Pues, alguns dels quals ja n'hi havia certes relacions econòmiques importants. Val? I això és el que ha passat en els famosos acords d'Abraham amb els Emirats Àrabs Units, on hem de recordar que n'hi ha un gran lligam entre els Emirats Àrabs Units i Aràbia Saudita. Aràbia Saudita, encara que no ha reconegut oficialment a Israel, té moltes maneres de col·laboració amb Israel i és dins de la geoestratègia del sud-oest asiàtic, és un agent fonamental aliat dels Estats Units i d'Israel, sobretot contra l'altre gran bàndol, diguem-ne, que seria Iran, Síria i Hezbollah, amb diferents suports, com hem vist en l'última dècada de la guerra de Síria, militar i territorialment per part de Rússia i diplomàtica i econòmicament per part de Xina, sobretot. Clar, no hem d'oblidar que els pròxims anys, 5, 10, 15, 20 anys, els que siguen, per primera vegada en segles, la hegemonia global de l'Atlàntic Nord va acabant-se en substitució d'Àsia, no? Per tant, clar, hi ha una reconfiguració important, i davant d'aquesta reconfiguració important, Israel encara ha posat en marxa tots les formes i mecanismes que ha pogut per a obtindre reconeixement de xicotets països de majoria àrab o islàmica, com també ha fet, per exemple, en Marroc, que ja tenia una llarga història de col·laboració, el mateix mur que va construir Marroc en el Sàhara Occidental a partir dels anys 80, el va construir amb ajuda i assessorament israelià, no? Però ara, clar, doncs, bueno, Netanyahu i Trump aconsegueixen aparèixer com bons negociadors, se creen nous acords econòmics, el capitalisme, òbviament, està darrere i diferents tipus de negocis està darrere i dona suport a aquestes normalitzacions, i per tant, clar, són nous episodis que Israel sempre ha buscat, que tenen un clar rerefons econòmic i també un clar rerefons de la reconfiguració de poders globals i la fi de la unilateralitat estatunidenca des dels anys 90. Mirant l'esfera internacional, que ara s'està comentant, no? S'està demanant la intervenció de la ONU a partir de sancions o d'algun altre tipus de mecanisme, no? Que
més a més no sorprèn, no? Perquè Israel porta, ja em sembla, senyor, una vintena de resolucions de la ONU totalment incomplertes. Però et volia preguntar, quin recorregut té això? O podríem dir, quin paper pot jugar la comunitat internacional en, no sé si resoldre, però en tot cas, intercedint el conflicte o ficar frens, no? A l'acció d'Israel en la regió. Creus que haurien de ser, que podrien fer els estats davant, no? Si s'indignen davant de la situació per poder actuar, per poder doncs, ajudar d'alguna manera a que bueno, no continuï aquestes polítiques o, si més no, les seves conseqüències més directes, no? I més nocives directament, no? Per la vida i els cossos de la gent de Palestina. Jo sempre dic que l'armari de l'esperança del poble palestí està ple de discursos, de resolucions, de paraules, però buit de fets. No? I malauradament una vegada més estem assistint a tot això. Pràcticament trobem moltíssimes declaracions i discursos de molts líders polítics d'arreu del món i especialment també d'Europa i els Estats Units, fins i tot òbviament de l'ONU, però no s'apliquen les sancions necessàries, l'embargament d'armes necessari i l'aïllament internacional necessari, com sí que s'apliquen en altres països del món i com sí que s'han aplicat en altres èpoques, per a que això sigui efectiu. No? I com demana el BDS, és el compliment del dret internacional. O sigui, aquesta qüestió té elements molt complexos, molt difícils d'entendre, però altres no. No? O sigui, això és una qüestió de colonialisme d'assentament que pren forma en apartheid, neteja ètnica i ocupació militar, que busca el màxim de territori possible amb el mínim de població nativa, i en segon lloc es podria resoldre si es complís el dret internacional. Fi de l'ocupació, segons la resolució 242 del Consell de Seguretat de l'ONU, que és vinculant, d'obligatori compliment teòricament, compliment també de la declaració de la Cort Internacional de Justícia de 2004, que declara el mur d'apartheid il·legal. En segon lloc, fi de l'apartheid, que és un crim contra la humanitat i que Israel aplica en tot el seu territori contra la minoria palestina de ciutadana d'Israel i contra les persones de Cisjordània i contra les persones de fora de la Palestina històrica, entre altres coses perquè qualsevol persona jueva del món pot obtindre la plena ciutadania israeliana, mentre que les persones palestines refugiades 73 anys després no poden tornar a les seues cases només per no ser jueves. No? Per tant, el que en altres llocs del món era el color de pell, així és ser jueva o no ser jueva. No? En el sud dels Estats Units, després de la Guerra Civil o en la Sud-àfrica de l'apartheid, era el color de pell el que donava més o menys drets, així és ser jueva o no ser jueva. No? I en últim lloc, el dret al retorn de les persones refugiades palestines, un dret inalienable, ja exigit en la resolució 194 de l'Assemblea General de l'ONU de 1948, del mateix any 1948, i que Israel s'ha negat a complir. No? Clar, el que s'hauria de fer, segons el propi dret internacional, és forçar Israel a que complisca amb aquests mínims del dret internacional i dels drets humans. I aplicar sancions i aplicar embargaments fins que això es complisca, salvant les distàncies amb la Sud-àfrica de l'apartheid, un llarg camí, no?, que va durar dècades, va haver un aïllament internacional i un boicot internacional que va ser clau per a la caiguda del règim d'apartheid a Sud-àfrica a principis dels anys 90. Per tant, és el camí que cal seguir, és el camí que demana la major coalició palestina, que és el BDS, és el camí que reclama el dret internacional. Ara només falta que la comunitat internacional i els diferents estats ho posen en marxa. No? Precisament, la campanya BDS global, una de les coses que està demanant aquests dies és l'embargament d'armes urgent, immediat i bilateral a l'estat d'apartheid d'Israel. Això s'ha fet ja alguna vegada.
O sigui, una de les coses que estem demanant des dels grups BDS de l'estat espanyol, coordinats a través de la RESCO, de la Red Solidària contra l'Ocupació de Palestina, és que fins i tot el govern de Mariano Rajoy, en agost de 2014, encara que va ser temporalment, només per un temps, va embargar armes i va deixar de vendre armes a Israel. Per tant, esperem que l'anomenat govern més progressista de la història faça això i més en el sentit de deixar de col·laborar en altres aspectes, com per exemple empreses que tenen participació pública rellevant, com per exemple CAF, d'infraestructures, que té la seva Euskal Herria, que està construint un tramvia entre colònies il·legals. O sigui, és una violació exponencial del dret internacional i on també, bueno, hi ha diferents tipus de col·laboració, no? Com diem, Israel fa el que fa, recordem, l'assassinat de més de 2.000 xiquets i xiquetes palestines des de l'any 2000, és l'estat més condemnat oficialment pel Consell de Drets Humans de l'ONU, del món, entre moltes altres coses. Això ho fa gràcies a totes aquestes complicitats econòmiques, polítiques, culturals, etcètera, etcètera, no? Però, clar, escoltant les notícies de molts mitjans de masses, també podem entendre per què no s'aplica aquest dret internacional, per què no se sanciona Israel, per què no s'embarga Israel, perquè la majoria dels relats són pro-israelians. I això ho podem veure, per exemple, clarament en TV3 amb Pilar Rahola, que any rere any, no només sobre aquest tema, sinó sobre qualsevol altre tema, és una de les opinòlogues i totòlogues de referència, però especialment és feridor, no? la seva perspectiva pro-israeliana. Ha rebut premis a Israel i han posat noms a boscos a Israel, etcètera, etcètera, no? Però, clar, les imatges parlen per si mateixes, però igualment el relat majoritari en moltes agències internacionals, hem de tenir en compte que moltes televisions, molts òrgans de premsa no tenen corresponsals a Palestina o Israel-Palestina, no? Per tant, són les agències les que donen aquesta informació i la majoria de les agències tenen un relat, estan arrelades als Estats Units o tenen un relat pro-israelià, no? Per tant, això també explica el relat que veiem estos dies majoritari en molts mitjans de comunicació i la quantitat de beneficis que aconsegueixen moltes empreses, sobretot del món de les armes, de la tecnologia, de la securitització, de la defensa, de la vigilància, però també d'altres aspectes d'electrònica, com per exemple HP, no? Hewlett Packard, una de les empreses més famoses d'electrònica informàtica, que des de fa anys el moviment BDS global ve dient que s'ha de boicotejar perquè prova i té moltes tecnologies de control i moltes tecnologies electròniques en els checkpoints israelians, per exemple, no? Per tant, no només és una qüestió de la venda directa d'armes o d'empreses israelianes, sinó també, malauradament, d'altres empreses de qualsevol altre lloc del món, com acabem de dir, CAF, no?, d'Euskal Herria, que se lucren i es beneficien de la violació de drets humans del poble palestí, no? Per tant, en aquest sentit, és clau que n'hi hagi fets i no només paraules per part d'organismes internacionals i governs, i també des del punt de vista de les classes populars podem fer moltes accions en el nostre dia a dia, com declarar-nos espai lliure d'apartheid israelià des dels diferents espais, comerços, organitzacions, assemblees, institucions, etcètera, etcètera, i per descomptat pressionar en aquest cas també a totes les classes polítiques per a que deixen de col·laborar i trenquen qualsevol acord que tinguem amb Israel. Clar, això t'anava a preguntar, no? O sigui, una cosa són els estats, l'altra és, no? I especialment en el cas dels països catalans o de nacions sense estat, de com, què és el que es pot fer o què és el que es pot, això que ho comentaves, no? I el BDS, de fet, ja dona tot un catàleg d'accions i de possibilitats que des d'aquí, doncs, bueno, recomanem que es centri a la web i es miri tot allò que es pot fer perquè es pugui, bueno, la petita acció, la petita de la sorra que es pugui portar. Després hi ha un altre tema, no, que és la batalla pel relat, no? I en el qual crec que, no sé què em penses d'això, és una cosa que et volia preguntar, perquè dona la sensació, o almenys des dels mitjans d'esquerres o així, que d'alguna manera la batalla pel relat l'ha anat guanyant paulatinament la causa palestina, podríem dir,
i que això doncs, també genera no, la necessitat doncs, de tenir veus, tenir opinòlegs, com bé deies, no, en determinats llocs o en determinades tribunes per poder contrarrestar això. No? Aquest sentit majoritari de que hi ha una injustícia a Gaza i que, no, per tant, cal d'alguna manera maquillar no, o bueno, fer un relat bonista o equidistant sobre el que està passant allà, no? I s'equipara de fet Israel, no? El que seria una democràcia occidental, no? Que està en una zona quasi totalitària, no? En el qual doncs, seria com el far d'Occident una mica allà o el pes d'Occident en allà. Llavors, en aquí, no? També en aquesta allà pel relat, quines mesures poden prendre, quins elements per part dels mitjans d'informació doncs, s'haurien d'entomar perquè, bueno, perquè hi hagués realment una cobertura no? I una informació que sigui veraç i que no estigui doncs, ja dels interessos, com bé deies. Sí, totalment. O sigui, jo crec que popularment i la major part de les societats en aquesta vora de la Mediterrània i en molts altres llocs del món tenen ben clar no? el que significa Israel i el que dia a dia practica Israel, però precisament, clar, n'hi ha certa dualitat, no?, en aquest sentit, perquè estem veient estos dies, o sigui, n'hi ha moltíssimes manifestacions, concentracions, actes a favor de Palestina des de tot tipus de moviments socials i organitzacions populars, etcètera, etcètera. No n'hi ha cap, zero manifestacions, concentracions a favor d'Israel. Zero, cap. Això diu molt, no? Però per això també Israel i els seus grups sionistes el que fan sobretot és centrar-se pues, en una triple estratègia, sobretot. No? En primer lloc, el que estàvem parlant i que moltes vegades en el context d'Israel s'anomena Hasbara, que és propaganda o diplomàcia pública, i és intentar pues, aconseguir bueno, que el relat o introduir persones que reproduïsquen el relat sionista en la major quantitat de mitjans de masses possibles. I que penetra també en molts àmbits, no? A través del que anomenem els washings, no? Els rentats de cara. Rentats de cara, suposadament amb la defensa dels drets LGTBI i Tel Aviv com a capital LGTBI, el que anomenaríem el pinkwashing, no? I en esdeveniments com vam veure com Eurovisió fa 2 anys, Eurovisió precisament que la gala central va tindre lloc sobre les runes d'un antic poble palestí destruït i desallotjat sobre la Nakba, no? Era molt simbòlic això, no? Eurovisió sobre les runes de Palestina, vaig escriure un article a Público. També intenta això a través de greenwashing. Israel diu que és el país que més arbres planta del món, però que curiós que molts d'aquests nous boscos amb pins a més europeus, o sigui, desarrelant arbres nadius, no? Com oliveres, figueres, armelers, posant coníferes europees moltes vegades, és molt simbòlic, i plantant sobre antics municipis palestins que van ser també, que van patir la neteja ètnica el 1948, no? Això és especialment cridaner, per exemple, en Galilea, en el nord de Palestina, actualment que pertany a l'estat d'Israel, el bosc de Birja, el bosc israelià de Birja, està situat sobre 6 antigues localitats palestines que van patir la neteja ètnica durant la Nakba, no? Aixina s'intenta esborrar del mapa aquest poble, s'impedeix a la població palestina a tornar, exercir el seu dret al retorn i damunt se vol donar una imatge d'ecologisme i de plantar arbres. I damunt ja la guinda que moltes vegades posen en alguns d'aquests boscos és dedicar el bosc, posar-li el nom d'una víctima jueva del genocidi nazi. O sigui, és un plantejament molt hàbil, molt intel·ligent, però que ha sigut denunciat moltes vegades, incloent persones que han sigut jueves o que seus iaios o iaies o pares o mares van formar part de la resistència antifeixista. No? Clar, jo crec que això és fonamental. En primer lloc, com hem dit, és la Hasbara, este intentar introduir el relat sionista, la diplomàcia pública, periodistes pagats per Israel. Fa uns mesos vam veure i va ser
un article a la directa i al Salto, com Israel pagava periodistes per a introduir el seu relat en molts mitjans de comunicació sota suposades informacions objectives o anàlisis, no? Clar, això és un element fonamental, no?, en la Hasbara per a crear relat. En segon lloc, com Israel té zero suport popular en la majoria de llocs del món, el que fa és també pressió a elites polítiques i econòmiques. O sigui, ho acabem de veure aquests dies. Toni Cantó ha sigut trending topic perquè ha posat ànimo Israel i hi ha moltes figures del Partit Popular, també Isabel Díaz Ayuso tenia posat fa uns anys amiga d'Israel en el perfil de Twitter, de Vox per descomptant, hi ha moltíssims vincles en Vox, Acom, que és el principal no visionista espanyolista en l'actualitat, i l'Estat d'Israel, moltes altres organitzacions d'extrema dreta que també col·laboren amb Israel. Netanyahu és molt amic de Donald Trump, de Bolsonaro, de Víctor Orbán, d'altres organitzacions neofeixistes també. Per tant, clar, hi ha una pressió contínua a les elites polítiques que aconsegueixen també certs resultats en la baralla pública i en el relat, no?, el polític. I en últim lloc, una gran estratègia que estableix Israel per intentar guanyar el relat és la criminalització i la persecució a activistes. D'acord? La criminalització i la persecució a activistes. Hi ha institucions que donen suport al BDS, que es declaren espais lliures d'apartheid. Recordem que els últims 6-7 anys, quasi 100 administracions públiques de l'Estat espanyol i en gran nombre dels països catalans s'han declarat espai lliure d'apartheid israelià i, per tant, han declarat almenys un suport simbòlic al BDS i la seva intenció de no col·laborar amb Israel, no? Això, de seguida, per lobbies i grups sionistes com ha sigut denunciat i, clar, això també utilitzen molts altaveus per a dir que és un crim i és el discurs, no?, típic de l'antisemitisme, estos espais lliures d'apartheid que en el fons és adherir-se al BDS. No? Per tant, bé, jo crec que en aquesta dualitat portem molt de temps, no? O sigui, cada vegada les classes populars i la major part de l'opinió pública té ben clar el seu suport a Palestina, però a través de, com diem, de la Hasbara, de pagar a periodistes, d'introduir relat, dels washings, i a través de la guerra legal, la criminalització i la pressió a les elites polítiques i econòmiques, doncs Israel intenta introduir el seu relat i, com dic, és un element molt important a tindre en compte perquè ho fa de manera molt hàbil, molt intel·ligent, i és una qüestió fonamental per entendre per què no acaba, no?, la colonització i l'apartheid a Palestina. Bueno, se'ns acaba el temps. Jorge, res, et volia agrair molt la participació. Crec que ha estat un panorama d'allò més complet, vull dir, per entendre bé tant d'on ve com està ara mateix, quins són els interessos que hi ha darrere i una mica l'aportació d'esperança del que es pugui fer també des de les nacions sense estat i les qüestions que es puguin realitzar. Ho deixaria aquí, però bueno, abans, clar, evidentment, recordaria doncs, això, entrar al BDS i veure quines opcions també s'hi poden fer per part de cada col·lectiu o de tothom que vulgui o pugui col·laborar amb això. Llavors, moltíssimes gràcies i bueno, ens anirem veient. Moltíssimes gràcies a tu i a vosaltres. Un plaer i visca Palestina lliure.